la intenció de l'Olot aquest any fora de l'àrea esportiva, més en àrea de comunicació, és intentar que l'Olot, l'Unió Esportiva Olot i la ciutat estigui diàriament als mitjans, que estiguem als mitjans doncs, notícies positives i per poder aprofitar sinergies d'altres sectors. A partir d'aquí comença a fer-se aquesta idea, que la idea és la campanya que nosaltres en diem Benvingut Visitant, que nosaltres entenem que som un punt important d'atracció i a més obligatòria, perquè els equips visitants han de venir a Olot, i que els hi podem oferir doncs, tots els atractius que té la comarca, tant en tema d'hostaleria, viatges o en comarca en si, en la resta dels pobles que tenim a la comarca. D'aquí neix una primera idea que es posem al gremi, el gremi l'agafa i l'accepta i volem que sigui això. Nosaltres serem solament un portal, que necessitem suport, el suport amb l'Ajuntament, amb el Consell Comarcal, que ens sentim suportats i molt per ells, i que després hi hagi altres entitats similars a la nostra, doncs, que ells són professionals amb els temes específics que anem a buscar amb aquesta campanya, que siguin qui gestioni les visites que nosaltres generem. Això ho hem pogut fer perquè anem assolint noves categories. El primer equip està a tercera divisió i comporta que ja ens ve gent doncs, de tot Catalunya i de força lluny, però també amb un camp molt important que és el futbol base nostre, que són 10 equips al camp del Morrot, que també anem pujant categories. I al anar pujant categories també aconseguim doncs, que equips de tot Catalunya vinguin acompanyats dels pares, vinguin amb autocar i que els horaris que tenim posats una mica siguin perquè acabin a l'hora de dinar i l'hora de dinar doncs, la facin a la nostra comarca. En aquest sentit i aquesta estratègia s'anà parlant, com us dic, amb el gremi i els diferents gremis, el d'hostaleria, en turisme, tots bueno, que ens donen suport i que d'aquí surt aquesta idea inicial. Nosaltres el que hi podem aportar és la generació de les nostres visites web, que són importants. Les visites que tenim nosaltres web poden ser, entre cometes, de clients potencials, perquè hi ha gent que ens visita la web no tant per la història o per el catàleg dels productes que fem, sinó perquè té una necessitat, ha de saber on és el camp o com es muntarà aquell fi de setmana. Ens posarem a la disposició nosaltres de tots els aficionats visitants, això serà la feina que farem nosaltres, donarem ressò d'aquesta iniciativa a tots els equips visitants i a la nostra web el que ja hi ha des de la setmana passada, que vam començar a parlar i ja està actualitzat aquesta, doncs és el portal amb l'escut nostre i l'escut de l'equip que ens visita, explicant-li la campanya aquesta del benvingut visitant, que ja que ens visita i l'horari del partit doncs pot ser una bona hora, juguem a les 5 de la tarda a l'estiu, a les 4 i mitja, a les 4 de 5, a les hores d'hivern, provocant també doncs, que el desplaçament sigui abans, que la gent ens vingui a dinar i després passen la tarda mirant el futbol. Això ja ho anàvem generant amb els equips visitants, que sí, que venien amb autocar i buscaven, doncs ja tenien relacions amb restaurants per anar-hi a dinar i van bueno, intentar obrir més el ventall. També al portal hi haurà una agenda del cap de setmana, que també gestionarem en contacte doncs, amb els ens tant de l'Ajuntament, amb Cultura, com amb el Turisme Garrotxa, a partir del Consell Comarcal, explicant doncs, bueno, que aquest cap de setmana doncs, hi haurà la jornada de portes dels museus o que hi haurà la festa de Besalú, bueno, doncs, tot el que es pugui fer durant el fi de setmana ja entrar-ho dintre de la web. Sempre anirà lligat doncs, amb la situació d'on tenim el camp, les parts de web que nosaltres anem dominant i sabem que tenim més visita i que són més operatives per al visitant. Treballar en xarxa, treballar doncs, conjuntament amb totes les entitats de la comarca per poder crear
producte o, si més no, que estiguem coordinats, no? Perquè moltes vegades ens falla la coordinació, la comunicació, i això és una manera doncs, que creiem que és important, no? Perquè moltes vegades subestimem el que és el turisme esportiu, no? Vull dir, i ens preocupem molt d'aquell turisme familiar, però realment el turisme que prové, el visitant que aquell que ve, doncs, que ve per un tema d'un partit, doncs, realment és un client potencial que creiem que hem de cuidar i hem de mimar, no? I aquesta creiem que és un bon conveni, doncs, que per una part i per l'altra, doncs, perquè a nosaltres ens provoca doncs, que la gent ens vingui als establiments, vingui una miqueta amb les idees clares i a part també sàpiga i conegui la comarca, no solament vingui i conegui solament el camp de futbol, sinó que tingui una visió més ampla de lo que és Olot i lo que és la Garrotxa. No? Nosaltres igualment amb lo que és la Unió Esportiva Olot donem suport a lo que és la campanya de fer-se soci, amb el gremi també ens fem soci i ens unim doncs, a la Unió Esportiva Olot, igualment doncs, lo que és en aquest sentit la gent que vulgui, els establiments que vulguin formar part d'aquesta iniciativa, doncs també els animem que formin part del gremi i a partir d'aquí puguin participar en el que és a rebre la gent que ens visita la comarca a través de la Unió Esportiva Olot. No? La Unió Esportiva Olot és, i més ara des de la tercera divisió i amb tots els equips que té, que està pujant, doncs fa doncs, que tinguem a la nostra comarca molts visitants durant els caps de setmana. Això què vol dir? Vol dir que cada vegada més la gent que van a un lloc, en aquest cas venen a Olot pel futbol, abans de venir segur que volen mirar quins atractius que té Olot, a més de la cuina, doncs, del paisatge, dels actes culturals, etc., doncs, que s'estan fent la Garrotxa per aprofitar el dia. I és clar, doncs, la creació d'aquest portal web doncs, jo penso que és molt important, no? El poder planificar doncs, els nostres visitants que doncs, vinguin a veure doncs, el seu equip doncs, amb el seu enfrontament amb l'Unió Esportiva Olot, sigui amb la categoria que sigui amb els de tercera com divisió, com amb els equips que té a sota, que també estan jugant en categories doncs, de fora de la nostra comarca, doncs, que puguin planificar doncs, una visita per tot un dia com a mínim a la nostra comarca. Per tant, com no pot ser d'una altra manera, des del Consell Comarcal i tota la seva estructura ens hem posat a la seva disposició doncs perquè amb allò que nosaltres puguem ser possibles doncs, ens tenen i ens teniu al vostre costat. Les iniciatives que realment ens agraden recolzar, no? Iniciatives que sorgeixen d'entitats del sector privat, que a més treballen en xarxa, dos institucions molt dinàmiques en aquests moments de la ciutat, tant la Unió Esportiva Olot com l'Associació d'Hostalatge, per tant, que la societat civil sigui capaç d'implicar-se i crear iniciatives, doncs, com deia el president, el sector públic, les institucions, el que ens toca és estar-hi al seu costat. En segon lloc, ja ho hem dit, a posar a disposició des de l'Ajuntament tots els recursos turístics i de promoció per als visitants que vinguin, tant l'oficina de turisme, que pot ajudar a organitzar visites als familiars dels equips visitants, i per tant en aquest sentit ja ens hem posat a disposició també de la Unió Esportiva Olot perquè aquest servei doncs, el podem fer sense cap cost, evidentment, i finalment reiterar l'aposta que ja hem dit alguna vegada de l'equip de govern pel turisme esportiu. Ens sembla que com a comarca i ciutat tenim el turisme familiar que està funcionant i en el turisme esportiu aquí tenim molt de recorregut. Turisme esportiu que vol dir gent que practica esport i que bé efectivitats, bé sigui doncs, curses de bicicleta o curses de trekking o el que sigui, però llavors hi ha també tot aquest turisme lligat a les activitats que organitzen els clubs i que en tenim exemples molt importants des del que fa Antonio Robredo o altres clubs no?, que organitzen campionats i aquí sí que nosaltres a partir de l'any que ve volem fer una aposta amb els diferents clubs de la ciutat perquè siguin capaços de traure esdeveniments esportius de nivell nacional o estatal. No? I en aquest sentit, doncs, també aquesta estratègia de que el visitant que ve a veure futbol vingui també a la ciutat i vingui a veure la comarca, doncs escolta'm, ens sembla molt encertada i com no podia ser, rep tot el recolzament de l'Ajuntament. Aquest any tenim una tercera divisió molt bonica perquè tenim clubs històrics com ahir que vam visitar el Rubí, ahir a Rubí devia haver unes 400 persones al camp un dimecres, gent com l'Europa, el Real Club Esportiu Espanyol, o sigui que hi ha una tercera divisió, el Gavà, el Castelldefels, el Terrassa, i a part tenim
dos veïns, que són Manlleu i Vic. Em sembla que és un any que, a part del fet de ser una iniciativa pensada que ja teníem, però que sigui un fet que hem coincidit amb una tercera divisió, que som l'únic equip gironí, clar, això fes, depèn quina estratègia, amb el Banyoles, amb el Palamós i el Figueres, doncs potser no ens convenia tant. Nosaltres, clar, i et depèn molt de l'equip que et porta l'afició, no? Aquests històrics porten afició, o sigui, podem parlar d'un centenar de persones que venen, eh? Però jo reitero que és una estratègia, aquest any el futbol base el tenim molt bon, el juvenil A jugarà a l'estadi els partits el dissabte a la tarda, amb el fet de donar importància al futbol base, vull dir que l'equip jugarà al camp gros, i allà hi tenim, o sigui, el club són 300 esportistes. Clar, si la meitat juguen a casa, la meitat juguen a fora, són 150, doncs, bueno, futbol base, comptem 150, més els pares que el porten, o sigui, el camp del Morrot sol cada setmana, entenem que estem generant entre 200-300 visites dissabte i diumenge. 300 el dissabte i 300 el diumenge. I a l'estadi, cada vegada doncs, tenim més afluència, el diumenge passat, tot i la pluja, doncs, eren més de 400 persones. Els socis els anem pujant, vam començar doncs, aquest any amb una campanya, doncs, ja estem vora dels 700 socis. Igual com amb nosaltres la gent respon, també, doncs, com deia en Pere, ens respon la gent quan vingui al Terrassa, que encara no ens ha vingut. Esperem la setmana que ve, quan vingui al Vic, tenir afluència també important d'aficionats. O, clar, és que és això, el Manlleu mateix posa més de 1.000 persones cada setmana que juga a casa. Vol dir que de Manlleu, aquí el dia del Manlleu, doncs podem tenir una molt bona entrada. La setmana vinent presentarem una altra iniciativa, també molt lligada amb el tema del producte olotí i donar importància a això. O sigui que nosaltres volem fer una comunicació molt lligada a la comarca i a la ciutat, i l'altra setmana presentem equipacions noves. I dintre les equipacions noves es farà una regeneració total, doncs, que començarem d'un merchandising. Entenem que, tot i que la temporada futbolística ja ha començat, som aquí per uns anys per deixar una base sòlida al club i no hem d'acabar el setembre i el juny i fer vacances. És un projecte que la nova junta ja tenim de 6 anys i que anem fent. Vol dir que els impactes els volem anar generant de mica en mica. El paquet turístic ja existeix. Si una persona ens visita la comarca, ja des del que és Turisme Garrotxa, se li ofereixen visites gratuïtes a tota la comarca, se li ofereixen diferents, si venen un establiment de restauració i d'allotjament, se li ofereixen també visites a museus. O sigui, aquest ventall, dintre del que nosaltres, ara falta fer el següent pas també en el que és el gremi. O sigui, això tots té un paquet específic per el que seria el visitant de l'Unió Esportiva Olot, no? Falta fer aquest pas, però és solament unir les peces que ja tenim, que ja les tenim fetes, i que les fem servir pel vist del públic en general, fer-ho solament al públic esportiu.